A partir d'aquest proper mes de maig, el doctor Roger Pla substituirà Carles Tobar al capdavant de la gerència territorial de l'Institut Català de la Salut a les Terres de l'Ebre. Pla és cirurgià amb una llarga trajectòria en el camp de la gestió i la planificació que agafa la gerència amb la voluntat de donar un impuls a la continuïtat assistencial, mantenir i alhora millorar el clima laboral per oferir un bon servei als pacients i també donar compliment pressupostari. Carles Tobar va assumir la gerència de l'Hospital Verge de la Cinta al maig del 2004 i des del març del 2007 també estava al càrrec de la gerència territorial de l'ICS. Tobar, però, marxa per assumir nous reptes professionals com a gerent de l'Hospital del Pallars a Tremp. El seu substitut, Pla, és cirurgià i ha estat dins dels òrgans de gestió de l'Institut Català de la Salut en els últims anys. Així mateix, cal destacar que va ser el màxim responsable del Pla Director d'Oncologia de Catalunya entre els anys 2004 i 2006, període durant el qual es va posar en marxa. El director gerent de l'Institut Català de la Salut, Francesc José María, ha afirmat que Pla compleix dos requisits que considera fonamentals: d'una banda, la seva promoció interna dins de l'Institut Català de la Salut i de l'altra, el seu arrelament al territori, ja que va néixer a Santa Bàrbara. Per nosaltres complia dos requisits fonamentals a l'hora d'escollir-lo amb independència de la seva vàlua professional i de les seves capacitats. I aquests dos requisits eren algo que hem buscat en aquesta etapa de l'Institut Català de la Salut a l'hora de nomenar els nostres càrrecs. Un és la promoció interna, que allò que tenim dintre de l'institut no ens calgui anar-ho a buscar fora de l'institut, en aquest cas les capacitats directives que després veuran que té el doctor Pla, i també l'arrelament amb el territori. En tot cas, és de les Terres de l'Ebre, i per tant complia també aquest requisit, que ens sembla molt important perquè aquest arrelament dona també una proximitat a la gestió i una proximitat en el coneixement de les pautes culturals de la població i de molts altres aspectes que tenen que veure també molt amb la salut i que no només són els aspectes merament assistencials. El nou gerent territorial de l'ICS, als Terres de l'Ebre, ha assenyalat que una de les seves fites és donar un major impuls a la continuïtat assistencial. Un altre dels reptes que ha assenyalat el nou gerent és mantenir i millorar el clima laboral per tal de donar un bon servei als pacients. Pla també ha fet referència al compliment pressupostari i a la voluntat d'intentar fer tot el possible amb els diners de què disposen. Jo crec que hem de fer possible el que la gent del carrer entén i demana, que és un tracte humà, un tracte tècnic bo i una sensació de que quan el metge del poble, l'infermera del poble l'envia a l'Hospital de Tortosa i hi hagi una comunicació i un contínuum assistencial i mantenir i millorar el clima laboral. Sense un bon clima laboral és impossible donar un bon servei. Llavors hem d'intentar continuar, perquè en aquesta casa el tarannà ja era aquest, el director del centre d'aquest hospital, el doctor Grau i el reste de l'equip ja són gent, de crear un clima necessari per poder donar un bon... És a dir, hem de fer el possible amb els diners que se'ns han donat. Els gestors, aquesta és la nostra tasca, no és traure diners d'una xistera, sinó els diners que ens donen, usar-los amb el màxim eficientment possible per la tasca que hem de fer. El director gerent de l'Institut Català de la Salut, Francesc José María, també ha volgut destacar el treball desenvolupat per Tobar al capdavant de la gerència territorial i a l'Hospital Verge de la Cinta. En aquest sentit, ha explicat que durant el període 2003-2007 l'activitat assistencial en quant a les altes a l'hospital ha incrementat un 12%, mentre que el 2007 hi van haver 333 pacients hospitalitzats al domicili. El director gerent de l'ICS també ha assenyalat que l'estada mitjana dels pacients al centre hospitalari un cop han estat intervinguts s'ha reduït un 9,77%, mentre que ha incrementat l'activitat quirúrgica amb un 29,3%. Les consultes externes, les urgències i l'hospitalització de dia també ha pujat per sobre d'un 10% i, en canvi, les llistes d'espera han disminuït en un 25,7%.
Quant a l'atenció primària, Francesc José María ha explicat que l'increment total de visites en els últims 3 anys ha estat d'un 16%, mentre que en el cas d'infermeria un 36%. El director gerent de l'ICS també ha remarcat que l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa ha estat el primer dels 8 hospitals que té l'Institut Català de la Salut que ha assolit l'acreditació per complir amb els estàndards de qualitat que marcava el Departament de Salut amb una puntuació més alta, un 89,66%.